que era una actuació necessària. Des de l'any 2009 no s'actuava i l'edifici doncs es anava deteriorant. Estem en un edifici eh, que és patrimoni de la ciutat a nivell cultural, però també és un patrimoni que el seu objectiu sempre ha estat eh, divulgar els espais verds, la natura urbana, i per nosaltres doncs és un, un aspecte molt important a mantenir. La restauració de l'edifici consisteix eh, bàsicament en restaurar els interiors de la nau central de la nau Magnòlies, alguna actuació puntual a la nau Picasso, eh, resoldre un, un problema de baixants que ens dona bastants problemes i alguna actuació exterior puntual. En principi es manté l'ús pel qual va ser dissenyat aquest edifici, que és eh, hivernacle, doncs acollir una col·lecció de plantes, en aquest cas de clima càlid, i a partir d'aquí doncs caldrà estudiar quins altres, usos i necessitats pot satisfer aquest edifici.